Bon dia, arbequins, benvinguts al Teatre Gaudí de Barcelona, on ens trobem perquè es representa l'obra Cinc Talent Show, una obra que parla sobre les històries de Disney i els seus personatges, i hem vingut aquí oli d'oliva per parlar amb els seus actors i veure l'obra. Ens trobem aquí amb el director i l'actor que fa de Tarzan. Ens podeu explicar una mica, Benjamí, de què va aquesta obra? Bé, doncs Cinc Talent Show consisteix en que una productora fictícia de dibuixos animats munta un càsting per seleccionar i trobar el nou o la nova protagonista de la seva nova producció de cinema musical, en el qual en aquest càsting s'hi presenten tots els personatges, princeses, prínceps, personatges entranyables, dolents, que lluiten entre ells per aconseguir aquest premi que és el protagonitzar aquesta nova producció. El que no us podem dir és qui guanya, deuen de venir a veure-ho. Com va sorgir la idea? 5 cèntims. 5 cèntims. Això va sorgir la idea amb dues companyes de la companyia, que és la Maria i la Marta Torres, les germanes Torres, que van dir, ostres, que xulo seria cantar les cançons de Disney, no? I vam dir, doncs fem-ho. Llavors vam fer, jo els hi vaig dir, va, doncs cadascú que faci un llistat amb les millors cançons, amb les seves cançons preferides. D'aquest llistat es van fer un llistat de 100 cançons. Llavors què vam fer? Vam fer, quines són les cançons que coincidim els tres, i eren 30 cançons. Llavors vam dir, doncs hem de cantar aquestes 30 cançons. Però com ho fem? Perquè clar, no podem fer un espectacle de 4 hores. Llavors els vam agrupar per categories, els hi vam donar als guionistes, capitanejats pel Lluís Grifé, la Marta Torres i jo, que els vaig ajudar una miqueta, i ens vam inventar aquesta història tan actual que millor que un talent show, que tothom coneix i que fa que tot plegat, tot aquest poti-poti, es convertís en el que és ara, que és el Cinc Talent Show. Josep, tu ets el Tarzan, explica'ns una mica el teu personatge. Bueno, el meu personatge, igual que tots, és el mateix de la pel·lícula, el que passa és que han passat ja uns quants anys
i es presenta al càsting perquè no té treball, no? I vol tornar a sortir a una pel·lícula d'aquesta productora fictícia. Representa que ha passat cert temps d'ençà que han fet les seves pel·lícules i expliquen una miqueta com els hi ha anat la vida després de rodar les seves respectives pel·lícules, i té la seva gràcia. Estareu fins al 14 de gener aquí al Teatre Gaudí. Com estan anant aquests dies d'obra? Doncs la veritat és que molt bé, no ens podem queixar. Sí. La veritat és que vam decidir ampliar funcions per aprofitar el tirón de les festes de Nadal, i la veritat és que no ens podem queixar, i cada cop tenim més públic, cada cop tenim més crítiques bones, i això funciona molt a boca a boca. Estem aquí al Teatre Gaudí. El Teatre Gaudí és un teatre petitet de 150 localitats, però és molt cuco, i és a 4 bandes, és a dir, és com un ring, estem nosaltres al centre i estem rodejats de públic per tot arreu, no? Tenim la satisfacció de dir que l'omplim cada dia que fem funció, no? Però el més important per mi és que venen els nens i els pares acaben passant-s'ho superbé i surten tots amb un riure a la cara. I sempre diem que els nens haurien de portar els seus pares a dur Singing Talent Show. I ara, per aquella gent que vulgui venir, us estigui pensant, per què no s'han de perdre aquesta obra? Bàsicament perquè us ho passareu molt bé. Hem utilitzat coses actuals que les hem introduïdes dintre de l'obra. Total, que me n'he donat que el meu príncep és un avorrit i un corrupte. Per tant, ho disfrutaran tant els nens petits com els grans. Hi ha 10 minutets que estan dedicats als clàssics de les pel·lícules de dibuixos animats, que aquí ho gaudeixen tots, des del net fins a l'àvia. Sí que és relatiu, un pobre diable, has mentit, príncep Alí, no ets tu que has dit, no. El noi ha decepcionat. Per què? Perquè també hem d'entrenar. La teva història aquí s'ha acabat, perquè la llanta per fi s'ha trobat, i ara em toca gaudir la reina i a dels teus amics. Adéu! Ets Doncs això és per tot, arbequins, esperem que us hagi agradat. És una obra que us recomanem a tots, és molt divertida i ha sigut un plaer i espero que us hagi agradat. Ens veiem aviat aquí, a Oli d'Oliva.